sense gluten, sense ou, sense llet, sense fruits secs, sense fructosa, sense lactosa o sense cap altre component que pugui provocar una al·lèrgia. Amb aquesta intenció ha obert les portes Jo També Soc Al·lèrgic. És la primera botiga de Barcelona dedicada exclusivament a persones amb intolerància o al·lèrgia alimentària, que es calcula que són entre l'1 i el 3% de la població mundial. La va crear la Núria, mare d'un nen multiallèrgic, farta de donar voltes buscant els productes apropiats. En una botiga trobava la llet de soja. En una altra botiga, que estava a l'altre cantó de Barcelona, trobava unes galetes que sí que podia menjar. En un supermercat de no sé on trobava una altra cosa i així anava de punta a punta anar buscant coses. I bueno, quan ell ja ha tingut 15 anys hem tingut l'oportunitat de fer-ho i així està. La botiga té uns 700 productes diferents, però també en porta per encàrrec, com pastissos, panellets o mones. I és que quan és temps de festes, els al·lèrgics i intolerants tenen forces problemes per compartir àpats de celebració. Nosaltres procurem, doncs, per aquestes festivitats tenir aquestes coses, tenir xocolata per poder fer la cobertura dels pastissos, que costa molt trobar-la, que no tingui traces, tenir tortell de res que puguin menjar, perquè si no, pobrets, sempre s'han de mirar com els nens del costat s'ho mengen i ells s'han d'aguantar. A ell sí li agrada. Gràcies. Adéu. La botiga rep el nom del blog que fa anys que escriuen entre tota la família. Ara l'han plasmat també en un llibre, on explica les seves experiències i que pretén servir de guia per a pares de fills acabats de diagnosticar.